El Rivier és igual, en molta força, però jo crec que està igual. Ahí està. Aquí tindre la càmera quieta i veureu com va. Això és des del comedor de casa. Heu dit Tere, la tia Tere, Anna, per tota la família. A la part de sueca pues falta una ràbia. Però jo no crec que potser, jo crec igual com feia fa rato, el que sí que ve pues en molta força.